Diferents equipaments de la ciutat modifiquen el seu servei a l'estiu. Enguany, el Camp Maria Bernades funcionarà matí i tarda i centralitzarà l'atenció de pediatria entre el 3 d'agost i el 10 de setembre. En aquestes dates, el Camp Masfont només funcionarà de 8 del matí a dos quarts d'una del migdia. D'altra banda, a l'agost es concentraran les activitats esportives a pòdium que tindrà en funcionament la piscina exterior fins al 6 de setembre. Pel que fa a les zones regulades d'aparcament, enguany permetran l'estacionament gratuït entre el 10 i el 29 d'agost. Els equipaments culturals també inclouen canvis. La biblioteca, que a l'estiu només obre de tarda, tancarà del 10 al 14 d'agost, mentre que Can Xic i el museu faran vacances tot el mes.